Amb 400 periodistes acreditats per seguir la jornada, l'Hotel Majestic al Passeig de Gràcia de Barcelona va ser el lloc que, com de costum, van escollir els convergents per celebrar aquesta en si una victòria que els duria a la presidència de la Generalitat. Al llarg de la nit van anar sortint representants del partit que valoraven els resultats, però no va ser fins a més del 50% escrutat on la intuïció dels responsables no es va fer evident. Evidentemente, la satisfacción no puede ocultarse en estos momentos. Creo que somos la fuerza política no simplemente ganadora, sino que doblamos a la segunda fuerza parlamentaria, el Partido de los Socialistas. Hemos conseguido el objetivo, que no era mayoría absoluta, sino mayoría amplia, conscientes de la dificultad, entre otras cosas, por la apatía de los ciudadanos respecto a la política, de que nadie discute en esta ocasión que quien va a ser presidente de la Generalitat va a ser Artur Mas. Quan va ser escrutat al 100%, va ser el moment en què, enmig d'una gran eufòria, va sortir el candidat Artur Mas a dirigir unes paraules per valorar els resultats. Mas, que no va amagar en cap moment que les previsions no fossin les obtingudes, va declarar que el fet que molta gent hagi apostat per Convergència l'obliga a governar amb més responsabilitat. Al mateix temps, a les portes de l'hotel s'hi concentrava la gent que no va poder entrar a la sala habitada. Amb un gran desplegament preparat per l'ocasió, Mas va sortir al balcó principal per celebrar amb la gent del carrer la victòria de la seva formació. Després de dirigir unes paraules d'agraïment, el candidat i tots els presents van cantar l'himne dels segadors per acabar la permissió institucional i donar pas a la nit que s'allargaria amb la festa posterior. Nosaltres formem part a hores d'ara d'un estat, que és l'estat espanyol. Estem en aquest barco avui per avui i per tant seria absurd disparar contra un barco en el qual nosaltres hi estem a sobre. Això què vol dir? Doncs que intentarem ajudar en el que és l'interès general, però defensant interessos catalans. La nostra prioritat és defensar els interessos de Catalunya. Però el que no farem és convertir-nos en un soci, diguem-ne, fàcil, ni estable, ni permanent de l'actual govern espanyol, perquè durant molt temps hem explicat que no li tenim precisament molta confiança i per tant nosaltres hem de mantenir la nostra posició. Un cop finalitzat l'escrutini i amb un 38% del suport dels catalans, Convergència i Unió ha guanyat les eleccions. Per tant, queda clar que Artur Mas és el nou president de la Generalitat. Amb una sortida al balcó del Majestic, Mas ha proclamat la seva victòria tot prometent humilitat i responsabilitat per a fer una Catalunya millor. Guillem López, B5 Televisió.